El fet de treballar d'una manera centrada en l'alumnat fa que quan tu introdueixes noves metodologies d'aula, quan introdueixes la tecnologia en l'aula i no ho fiquem de manera forçada, de manera descontextualitzada, de manera estanca, és quan aconseguim doncs, que, per exemple, la tecnologia estigui a l'aula d'una manera invisible. I les propostes pedagògiques que fem a l'aula estaran acompanyades, reforçades o vehiculades fins i tot per la tecnologia, però no vehicularem tot perquè s'adapti a la tecnologia, és al contrari. Això fa que la tecnologia sigui invisible, que la tecnologia t'acompanyi, que t'ajudi a uns objectius d'aprenentatge que de vegades estaran enfocats directament en competències de l'àmbit tecnològic o de l'àmbit digital, però en d'altres t'acompanyaran per desenvolupar tota la resta de competències que creiem o que pensem que són les que ha de desenvolupar tot el nostre alumnat. El que hauria de ser és, volem fer una transformació educativa i hauríem d'entendre que els recursos, les eines, tot el que sigui digital, ens pot acompanyar d'una manera molt efectiva a fer aquesta transformació educativa. Al Virolai, l'equip docent segueix molt aquesta cultura de millora contínua. No? El que l'equip docent pugui participar de les decisions que es prenen a l'escola en quant a focus a seguir, línies estratègiques, plans de millora, vale? aquests plans estratègics que anem fent són compartits per tot l'equip docent. I això també ajuda a que aquesta visió compartida es faci extensiva a tothom, independentment de que tothom som persones, som individuals, no? I tenim doncs, el nostre propi background, el nostre propi històric, les nostres pròpies experiències com a professionals. Que aquest canvi de rol, que al principi et pot fer por, que tu tens la teva zona de confort, sigui quina sigui, i que tots els canvis et fan passar per una zona de por, perquè, ei, què he de fer? No? Després aquesta zona de creixement que t'ajuda a desenvolupar-te i després hi ha aquesta zona de consolidació, de poder fer, de poder bueno, doncs millorar, que el que fa és ampliar la zona de confort original que teníem. No? I que també el lideratge ajudi a que aquesta zona de por sigui el més petita possible, que la gent no se senti sola, poder compartir, poder fer aprenentatge entre iguals, entre docents, d'aquells que tenen menys por, que van més avançats, que ho veuen clar, que ja han vist resultats, que s'han atrevit a provar coses. I per una altra banda també ha de ser cultura de centre a l'entendre que si hi ha alguna cosa que no surt bé, no passa res, ho avaluem, ha sortit bé, endavant. No, tornem a repetir, tornem a pensar, pensem estratègies, tornem a planificar. I així tota l'estona. Que la tecnologia estigui present a l'aula t'aporta doncs, un contrapunt. No? Per una banda, totes les virtuts i les bondats que els hi trobem a nivell d'aprenentatge, i que ben vehiculades et poden donar, però per altra banda també doncs, tenim aquest contrapunt de trobar-nos, com en molts altres sentits, però amb la tecnologia potser ho tenim més fresc i es dona més, d'un mal ús d'aquestes tecnologies. És molt important parlar de transformació educativa i no d'innovació educativa, perquè la innovació és puntual, o tal com jo l'entenc, la innovació són moments puntuals, però han d'anar vinculades a un procés de canvi. Llavors tu innoves perquè hi ha alguna cosa que has detectat que no funcionava i llavors ho vols aplicar. Però si això no ho avalues, ho poses en qüestió, reflexiones, veus si t'ha funcionat o no, perquè pot ser una cosa molt innovadora, però que no t'estigui funcionant. Si tu no tens la reflexió al darrere que t'ajudi a veure que això està funcionant i a tirar-lo endavant o a canviar el que sigui, aquesta innovació no té cap tipus de sentit. Llavors, ha d'haver innovació? Sí, però ha d'haver innovació vehiculada amb una transformació educativa.